Doncs de seguida l'entrevista amb l'exporter Juan Carlos Unzué. Abans, però, quan anem avui és el Dia Internacional del Càncer de Mama i volem dedicar uns minuts a parlar d'aquesta malaltia. Creiem que causa aproximadament uns 4.600 nous casos cada any a Catalunya. D'aquests, uns 300 aproximadament acaben passant per el campus de Can Ruti, per l'ICO de Badalona. Hem de dir que, malgrat aquestes dades, que efectivament són molt altes, de fet, crec que és el càncer que més afecta les dones, un 29% de la totalitat dels càncers són provocats pel càncer de mama, però sí que és veritat que té una alta supervivència. Avui es publicava que 9 de cada 10 dones acaben sobrevivint al càncer, suposo perquè els tractaments funcionen i suposo també perquè és un d'aquests càncers que hi ha certa conscienciació que cal fer, doncs, la prevenció, totes les mamografies i tot això. Però abans que ho expliqui millor jo, millor que ho expliqui la nostra convidada, que és la Marga Romeo, que és oncòloga de l'ICO Badalona. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Bé. Bé, dèiem que jo no sé si el que jo deia és exactament així o no, si aquesta alta supervivència pel que fa al càncer de mama, que és la bona notícia, malgrat l'alt número de diagnòstics que hi ha, és justament per això, perquè hi ha com certa conscienciació i les dones tenen com molt establerts que s'han de fer aquests controls, etcètera, etcètera. Sí, jo penso que tot el que has dit és correcte i penso que podem atribuir els números, l'elevada supervivència a llarg plaç d'aquest càncer, per una banda, pels programes de cribatge i de detecció precoç que hi ha establerts i que tothom està molt conscienciat, i també per les millores contínues que van havent en el camp terapèutic, tant en les cirurgies i en altres tractaments, en altres modalitats de tractament. De fet, avui no en parlarem, però fa poc Can Ruti era notícia també per aquesta mastectomia robòtica que s'ha fet a Can Ruti, i que és una tècnica que també molt innovadora, que el que fa és sobretot ser poc, quina és la paraula, invasiva, és a dir, que provoca uns efectes molt poc dolorosos en la malalta, en aquest cas. Que suposo que aquest és gran part dels avenços, no? Bueno, aquest és un comunicat que hi ha hagut recentment, no, de l'hospital, i és un tema més quirúrgic, que penso que segur que els cirurgians explicarien millor que jo. Però bueno, sí, jo crec que tradueix el fet de que el càncer de mama és un camp on s'inverteix molt que està, diguéssim, per el seu alt impacte en la societat, doncs s'inverteix molt en intentar trobar innovacions i millores, i sembla que aquesta mastectomia robòtica podria tenir el seu interès en un grup de pacients on es fan unes cirurgies, doncs, que assistides per un robot, la intenció seria que fossin menys invasives i amb menys complicacions quirúrgiques, no? Suposo que el pronòstic, com en molts altres càncers, depèn en part del tipus de tumor que toqui, que això suposo que és una pura loteria, no? Però hi ha tumors més agressius i d'altres menys agressius. Fa poc, investigadors de l'Hospital del Mar havien descobert per què alguns tumors de mama dels més agressius aconseguien ser resistents als tractaments que fins ara s'aplicaven. Vull dir que encara hi ha molta investigació, però depèn molt també del tipus de tumor. Cada cop anem més a intentar subdividir els tumors en subtipus, i fins i tot les etiquetes que tenim actualment sabem que són, que queden curtes, no? Que encara hauríem de ficar més etiquetetes, que nosaltres en diem biomarcadors, per poder anar classificant millor i anar trobant els tractaments més acotats possibles, tant perquè siguin el més eficaç com perquè produeixin la mínima toxicitat, no? I és aquesta troballa de biomarcadors i d'anar subclassificant els tumors cada vegada amb eines més desenvolupades. Com més classifiquem els tumors, suposo que permet que el tractament sigui més específic per aquest tumor. Exacte. Perquè suposo que fa molts anys el tractament era més genèric per qualsevol tipus de càncer, i a mesura que els anem coneixent, els anem tractant de manera diferent. Clar, fa anys les etiquetes eren el que diem bàsicament variables clíniques, doncs edat, l'aspecte de les cèl·lules al microscopi, el tamany del tumor, si estaven afectats els ganglis, i ara cada cop anem més a nivell molecular, anar a disseccionar al màxim aquell tumor. No sé si també s'ha avançat pel que fa als factors de risc, és a dir, el que provoca un càncer de mama. Perquè sabem que el de pulmó, que per cert es veu que està creixent molt en dones, no sé si després podrem fer algun apunt, però així com el de pulmó, segurament una part deu estar associat al tabac, per exemple, o no sé si a la contaminació. En el cas del càncer de mama, clar, no sé quins són els factors de risc, si n'hi ha. Sí que n'hi ha, i es coneixen. Clar, això és penso que és important parlar d'això, perquè les persones, no, al final, què podem fer com a persones per intentar disminuir aquest risc?
Per una banda, tenim els factors de risc que no podem modificar, per exemple, l'edat. Doncs com més grans ens fem, més risc tenim, i això no ho podem evitar, no? La densitat mamària, això tampoc ho podem evitar. Naixem, bàsicament, és un tema d'herència. O si tenim alguna predisposició hereditària, que això sol ser en pocs casos, però bueno, també podria haver agregació familiar d'aquests casos. I per altra banda, el que sí que podem intentar modificar són factors de risc tipus l'obesitat. Sabem que l'obesitat s'associa al sedentarisme i l'alcohol. Un consum indegut o excessiu d'alcohol també s'associa amb un increment de risc de càncer de mama. També el tipus de dieta i el tabac poden tenir certa relació. I aquests, en el fons, són factors que s'associen a d'altres tumors, també a altres tumors ginecològics i altres tumors en general. Per tant, si la població fóssim ben conscients d'això i poguéssim actuar sobre això, segur que també tindria un impacte en disminuir el nombre de diagnòstics. L'extirpació del tumor o de la mama cada cop és menys habitual? No, a dia d'avui la cirurgia forma part, és un tractament indispensable per la curació dels tumors que estan que es diagnostiquen només localitzats a la mama, que són la immensa majoria. És veritat que amb els anys, amb les dècades, hem anat de cirurgies més agressives a cirurgies cada cop més limitades i menys agressives. També sabem que sovint no és suficient només amb la cirurgia i que segons el tipus de tumor i les etiquetes moleculars, els biomarcadors que n'hi posem, hem d'afegir alguna cosa més abans o després de la cirurgia per intentar eliminar cèl·lules que s'hagin pogut escapar mentre el tumor ja estava. Però a dia d'avui la cirurgia és un tractament cabdal per intentar la curació. De fet, la consellera de Salut, o la conselleria, deia fa poc que les reconstruccions mamàries primàries s'inclouran quan vinc derivades d'una mastectomia per un procés oncològic d'aquest tipus. Perquè suposo que gran part de les persones que pateixen una mastectomia el que els preocupa també és, i això és molt important per l'autoestima, no? Quan es produeix una extirpació d'una mama o d'un tumor d'aquest tipus. Per tant, les reconstruccions, suposo que no és una qüestió purament estètica, que també, sinó forma part del procés de cura d'aquesta persona. La veritat és que les mastectomies són el tipus de cirurgia. No és el més habitual. El més habitual és treure només el tumor, que això en diem tumorectomia, perquè, bueno, per el que dèiem abans, que els tumors es diagnostiquen més en estadis més precoços i, per tant, això permet fer una cirurgia més reduïda. Però en els casos en què es fa mastectomia, la tendència general, ja des de fa anys, és que es faci reconstrucció immediata, que vol dir que en el mateix moment de la mastectomia es fa la reconstrucció. I això és el que es procura sempre que es pot, aquesta és la idea. Llavors solen ser cirurgies que de vegades també intervé no només un cirurgià d'una especialitat, sinó també molts cops cirurgians plàstics per intentar que en aquella cirurgia pugui ja la pacient sortir amb el volum mamari i l'impacte sigui el menor possible en la recuperació, no? En psicològic i en la recuperació d'aquella persona. No sempre és possible, també s'ha de dir que no sempre és possible, perquè de vegades això pot afectar, té altres implicacions, té altres riscos quirúrgics, són altres tipus de cirurgies i, per tant, no sempre és possible. Però sí que és veritat que sempre que es pot s'intenta. Tenint en compte els 4.600, prop de 5.000 casos a l'any, i tenint en compte que cada cop l'esperança de vida és més alta, és a dir, que durem més anys per sort, això explica potser que, clar, que hi hagi molts casos, perquè és un càncer que, com tots, té molt a veure amb l'edat. Per tant, si envellim durant més temps, és més probable que apareguin càncers. És a dir, que augmentin els diagnòstics no té per què significar una cosa necessàriament dolenta, no? Perquè pot tenir a veure amb l'esperança de vida. Exacte, exacte. Sí, jo crec que això són estudis per intentar discernir si l'increment de diagnòstics és degut a només per la bona notícia de que cada cop vivim més, o per altres causants, que llavors sí que seria preocupant. Jo crec que això són estudis epidemiològics molt, de vegades, difícils de treure conclusions clares, perquè vivim més, però també utilitzem o tenim un tipus d'estil de vida que promou això. Llavors s'associen molts factors, hi ha correlació de factors, i és de vegades molt difícil de treure l'entrellat. Per acabar, doctora, dèiem abans el càncer de pulmó, que fa poc es publicava que havia augmentat especialment entre les dones. Sabem les raons? O podem imaginar les raons? Perquè l'hàbit de fumar, en principi, ha baixat.
És veritat que les dones sembla que ara han tornat a reenganxar-se a aquest mal hàbit i que ho fan, a més, en edats molt, molt primerenques. Mm. Però no sé si hi ha alguna explicació d'això o no. Mm. Bueno, jo no sóc especialista en càncer de pulmó, però a mi sí que em sona que el que s'ha comentat és que està relacionat amb l'hàbit tabàquic de les dones que es van enganxar a aquest hàbit molt dècades més tard que els homes i bueno, les tendències actuals en aquest hàbit. Mm. Doncs Marga Romeu, oncòloga de l'ICO Badalona, moltes gràcies. Recordem que no ho hem dit, però la importància dels controls i de tot plegat, de l'autoexploració, que també insistiu molt, oi? De l'autoexploració mensual després de la regla, que seria la més fiable, i també de tenir una bona adherència als controls ginecològics, que no només pel càncer de mama, però també pel cribatge del càncer de cèrvix, doncs pot ajudar a diagnosticar en estadis precoços i, per tant, facilitar la curació.